Catalans, catalanes, estimadíssims membres d'Unió sense els quals Convergència seria un partit vulgar? Com ja sabeu, aquest cap de setmana Convergència i Unió pot treure els millors resultats de la seva història. I tot gràcies a en Duran. Para un moment, qui ha escrit aquest monòleg? En Duran? M'agradaven molt més els que feia la gallina. És igual, ja improvisaré. Perdó, ja em toca? Que no, escolta, no veus que tenim un pollo amb la gallina? Això no era un acudit. Un moment, però el programa s'acaba després del monòleg i jo encara no he sortit. Que t'he dit que tindràs el teu moment, eh? Apa, ara t'esperes. Vinga, vés a encadenar-te un extintor o fas una vaga, que és el que sabeu fer els sindicalistes. Vinga, corre, maco. Per cert, parlant de vagues, què els semblaria als metges que fan vaga que la Generalitat també fes vaga a l'hora de pagar nòmines, eh? Què? Com? Que això ja passa? Collons. En fi, això també ho deu haver escrit en Duran. En fi, d'aquí poques hores s'acaba la campanya electoral. Molt xivarri i molta propaganda. Per això, com a president, us proposo uns instants per reflexionar sobre la campanya objectivament i sense partidismes. Mentre reflexionem tots, jo estaré aquí quiet com un maniquí! Perdoneu. És que estava pensant en el programa electoral d'Esquerra. En fi, un cop feta la reflexió imparcial, cadascú sabrà a qui ha de votar. Em disculpeu que tinc set. Vinga. Catalans, catalanes, metges que feu vaga, visca Catalunya. Amb il·lusió.